Hi ha persones que generen entusiasme. No saben com, però les seves accions o paraules animen a molts altres a seguir-les. Provoquen, més enllà d'una il·lusió infantil i fugissera, una mena d'activació emocional i ferma i definida. L'entusiasme, perquè qualli en nosaltres mateixos i fluctuï en els altres, ha d'estar lligat al treball, a l'entrega i al compromís. Sense aquests elements no hi haurà resultats i l'entusiasme es fondrà com la cera d'una espelma. A més, l'entusiasme es pot treballar, potenciar, ensenyar i fer créixer, i per això li dediquem aquest programa d'avui. Benvinguts al Famílies i Escola. És important que, com a pares, puguem intentar facilitar, no?, en els nostres fills, doncs, una actitud d'il·lusió, d'entusiasme, no? D'alguna manera vindria a ser també un que els nens poguessin tenir una tendència a estar oberts a noves situacions, a no tenir tanta por, a poder provar, a poder-se equivocar, no?, a poder aprendre, imaginar, crear, fomentar, no?, aquesta línia. Gràcies, Anna. Generar entusiasme per aprendre, per saber coses, pels estudis, per créixer i fer-se adult amb bona base, bons fonaments. Entusiasme per la vida. Jo que he treballat molts anys en temes d'orientació, quan tu intentaves, bueno, què vols ser en la vida? Que, depèn a quina edat t'ho plantegis, bueno, si estàs, si tens 10 anys, podrà ser, pues, il·lusions que van des de com la teva mestra fins a un heroi o un superheroi que haurà aparegut en determinats llocs. Bueno, però no és molt realista, simplement són tenir una imaginació que et permet crear coses que no són el que tens cada dia. Si estàs parlant amb un adolescent, largo me lo fiáis, és a dir, ui, doncs no queda poc fins que arribi el futur. Penso que l'entusiasme cap a l'estudi no només depèn dels pares, no? Crec que aquí hi hauria sistema escolar i sistema familiar que haurien d'anar molt a la part, no? I que potser no sempre hi van. Actualment, i potser aquí a Catalunya, tenim un sistema educatiu que no entraré en qüestionar-lo, no? Però sí que és veritat que potser en comparació amb altres països és una mica massa ortodox i a vegades poc adequat per la diversitat d'alumnat que tenim. Per tant, si un sistema educatiu és més adequat, no?, a les necessitats que el nen té, ofereix un aprenentatge més global, més significatiu, més experiencial, és més fàcil que el nen també es pugui entusiasmar. Si l'aprenentatge de la poma passa per resseguir la paraula poma amb un paper en blanc i negre, segurament que es genera menys entusiasme que si te'n pots anar, no?, amb un camp i veure un pomer i agafar una poma i provar-la, olorar-la. A veure, també els pares i mares han de ser conscients de que els nostres fills estan en això que ens hem anomenat ja fa temps, la societat de l'aprenentatge permanent. O dit d'una altra manera, sempre hauran d'estar aprenent coses noves. Si les seves experiències anteriors el vacunen contra tot aprenentatge, això que a vegades diuen fracàs escolar no és més que un personatge que surt de l'escola sense ganes d'aprendre res o quasi res, no? Per tant, que estarà mancat al llarg de tota la vida d'aquest desig per aprendre. Però és que això s'està donant a una escola i uns pares que demanen de l'escola que transmeti coneixements en lloc de transmetre desig per saber. Teoria, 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 sempre teoria. I jo el que vull veure és com ho viuen les nostres famílies. La família Martells, dos fills. La Mònica, la gran, gran estudiant i, a més, amb un nivell d'autoexigència sublim. Aviam, què passa? També suposo que va amb el caràcter de la persona. Jo, doncs, per sort, per desgràcia, tinc un caràcter molt esbojarrat, vull dir que qualsevol cosa els hi faig un xiste, però a part d'això els hi poso molts exemples de que jo no vaig tenir la sort que tenen ells. Que no es conformin amb qualsevol cosa, o que tenen possibilitats de formar-se bé, de viatjar, de conèixer món, d'aprendre idiomes, de fer moltes coses a la vida, que no és com quan jo era jove, vull dir, acabaves l'institut, un treballet, trobar un bon noi, casar-te, tenir fills i pim-pam-pum, bocadilla de tu, no? Vull dir, no, jo vull que la meva filla faci moltes coses, moltes,
I Enric igual, vull dir, sobretot que es formin. És que no tothom pot ser ni metge, ni advocat, ni director. També has de saber les capacitats del teu fill, vull dir, és que vull que siguis metge com el teu avi amb el teu... No, primer que a lo millor no li agrada i segon que a lo millor no està capacitat. Necessita tenir el llistó una miqueta més baix, però que sigui feliç. Ja sé, sobretot això, o sigui, que el que faci ho facin amb alegria, amb entusiasme, no? El nostre fill, doncs, ell diu, bueno, la meva il·lusió passa per dos o tres llocs, no? La que més m'agrada ara, doncs, és anar a treballar, a col·laborar amb una companyia d'aviació. De pilot? No, de pilot no. Potser de massa pilot responsabilitat. Massa responsabilitat. Bueno, doncs, busquem un llistó una miqueta més baix. Què vol ser? Doncs mira, cap de cabina, hostessa, Asafato. La nena sempre tenia molt clar que ella aniria a la universitat. Era algú que des de petita, bueno, ja ho he dit, que allò dels llibres, allò de Gil, aprendre, sempre ha sigut una esponja. És una passada, no és perquè sigui la meva filla, que també, però bueno, és una esponja. I ell em deia, tu no et pensis que jo aniré a la universitat com la Mònica. Dic, a veure, jo no penso res, tu has de fer el que vulguis. Dic, a mi m'és igual que tu que treballis a la NASA com que siguis trapecista del Circo del Sol, m'és igual. Ara, sigues conscient que t'has de guanyar la vida perquè el papa no t'estarà omplint la compte corrent tota la vida i que el que facis ho facis bé. I estic, hi ha molta gent que té una vocació i va directa, no? Però nosaltres li hem dit a la nostra filla, bueno, vols ser això? Ja t'ho veuràs. Si és que la vida tu vas fent camí. Bueno, de fet, està, canviarà de carrera. Ha fet primer de polítiques i... perquè ella sempre ha volgut anar pel tema de... dels drets humans, de... i es veia treballant a la ONU i a dir, pues filla meva, agafa el camí i vamos, va. Però i ara, bueno, ara triarà, potser acabi fent, no té gaire clar, si dret o economia. Ara estamos, però que canviarà de carrera segur. I ell el fet de veure que ha de canviar de carrera, que no és el que esperava, aquest hivern ha sigut molt dur, hemos vuelto a caer en el estrés, en los ataques de ansiedad, perquè mama, perquè he tornat a... he perdut un any i tot val molts calés. I... però l'entusiasme per si mateix no exclou l'errada, l'error. Per tant, estem els pares preparats per assumir els nostres errors i, el que és més important, i els dels nostres fills? Escoltem aviam què ens diu l'Anna. Segurament que hauríem de poder entendre que l'equivocació i l'error és algo natural i és positiu també, no? Qui no s'equivoca és qui té una actitud passiva i no prova. Per tant, els pares han de poder facilitar, no?, i acompanyar. Quan el nen s'equivoca, quan una cosa no li surt, segurament que el nen es posarà trist, no?, s'amoïnarà, potser plorarà. Doncs justament poder oferir, no?, aquest recolzament, poder-li explicar, doncs, que a vegades quan comencem una cosa a vegades no surt. Que jo crec que aquí també llavors pots començar a treballar tot l'aspecte de la constància, no?, de la implicació, de la tenacitat, de poder veure com a mesura que ens anem esforçant anem aprenent, i de que el nen visqui l'equivocació com a algo natural per poder anar millorant. Va, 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 volem més famílies. Ara els hi toca als Guerra Sánchez. Com són ells? Són entusiastes? Tenen il·lusions? Anem a veure'ls. Sí, jo sóc entusiasta davant de les coses, segur. Encara és les coses amb il·lusió. Després va com va, però evidentment. Tens els teus dies o les teves setmanes, com vulguis, però sí, normalment intento que sigui un dia, no que siguin dos. Sí. Sí, jo crec que sí. Que siguis entusiasta, que intentis mirar al costat bo de les coses i veure-li sempre que es pugui i treure, quan es pugui, algun profit d'alguna situació, de les situacions. Això no vol dir que tinguis un punt, no sé com dir-ho, un punt innocent de pensar-te que tot és bo. Que tot és idíl·lic. Hi ha vegades en què tu no pots, el cos no t'acompanya, no tens ànims, el que sigui, però en general... doncs intentes allò, ni que sigui, començar el dia amb ganes i, escolta'm, si el pots acabar també bé, fantàstic, i si no, doncs demà tornarà a sortir el sol, això està clar. Exacte, això és molt important. Ja de pensar que l'endemà és diferent si has tingut un mal dia, jo com a mínim ho penso així. Ara, allò de dir, ostres, m'acaba d'atropellar un tramvia, que bé, no m'ha atropellat no un tramvia, no estic bé. Ja està, és aquest punt de... massa ximpleria, tampoc no. Aviam, grans projectes i grans idees de fer grans viatges, segur. Però les il·lusions que, jo crec que aquí potser podríem parlar pels dos, no és tant allò de dir, ostres, la meva gran il·lusió és anar-me'n de viatge a l'Índia, sinó senzillament, escolta'm, que quan miri enrere d'aquí 20 anys pugui estar tranquil amb tot el que he anat fent, amb els alts i baixos que puguis tenir. Jo crec que és més això d'anar tirant endavant, dia a dia. I això no vol dir que siguis
curt de mires i curt d'objectius, eh? Home, si me'n puc anar a l'Índia de viatge o a Austràlia, o senzillament tenir una feina que m'entusiasma, aquestes coses, doncs també. A mi, de fet, se'm planteja un dubte raonable amb tot això de l'entusiasme. No forma pas del caràcter de la persona? Es pot encomanar? I encara més, potser el que faig és canviar la personalitat dels meus fills. No? A veure, què hi diuen els experts? Sí, sí, penso que l'actitud dels pares clarament pot induir, no?, una resposta i una actitud en el nen, tot i que tampoc no al 100%, no? També cal respectar que a nivell temperamental, per dir-ho així, no? Doncs hi ha nens que potser neixen més actius, altres nens neixen més tranquils, no? I d'alguna manera sí que podem trobar, no?, una base genètica temperamental, tot i que és modificable i educable, amb la qual hauríem de respectar una certa diferència individual, inicial, i després en funció de l'ambient que el nen es trobi, de l'estimulació d'aquests pares que siguin això, no?, doncs també més entusiastes, que li expliquin, que generin també interès en les coses, el nen es pot anar entusiasmant i pot alhora anar generant més preguntes. A vegades aquest entusiasme, en paraules que estan de moda, la converteix en una cosa maleïda, que és l'emprenedoria, per dir, vull que el meu fill sigui emprenedor des de ben petit i d'alguna manera que estigui com imaginant manera d'explotar algú amb 5 anys, per dir alguna cosa. Entusiasme per la vida, perquè veritablement no funcionaran si s'arrosseguen, com deia jo, sense esma, en el sentit de que potser no val la pena anar vivint. No fa gaire sortien algunes estadístiques a propòsit de salut mental d'infància, i algun periodista em preguntava, però com pot ser que un nen de 10 anys estigui deprimit? I jo deia, home, perquè no estigui deprimit han de passar diverses coses. Una, veritablement, que se senti estimat per algú, que valgui la pena viure el dia a dia d'una manera satisfactòria. I dos, que el seu panorama de vida, el seu futur, tingui algun sentit. Que si li estan caient bombes al voltant, com dimonis, volem que s'entusiasme. Per tant, els pares que a vegades fem projectes i les mares fem projectes pels nostres fills i diuen vull que acabi sent no sé què, el rei, estaria de moda, vull que acabi sent un personatge que tingui poder, i diem, bueno, és que no veig que faci passes cap aquí. Home, és que li has de traspassar algunes coses potser més elementals. Val la pena viure, val la pena estimar algú, val la pena demà passat continuar estant viu, val la pena fer algun projecte compartit amb més gent. O sigui, li has de poder traspassar coses que tinguin sentit en el futur. Penso que és important, no?, poder oferir activitats als fills i alhora poder també donar el seu espai i poder estar alertes a les seves necessitats. A vegades els adults ens movem moguts per la nostra necessitat, no?, i el nostre entusiasme, i volem que el nostre fill aprengui doncs aquest exemple, per exemple, no tot el cos humà de manera exhaustiva. Potser el nen no té aquest interès en aquest moment. D'acord, ja acceptaré que haig de treballar l'entusiasme amb els nostres fills. Ara només em queda una cosa, i és conèixer les estratègies que cal utilitzar. D'entrada, no donar mai respostes als seus interrogants, respostes fetes. No dir la solució és això. Perquè, en general, els infants durant molts anys tenen grans curiositats. El problema és que després tots plegats, l'escola i els adults acaben matant aquesta curiositat. Però l'infant és un personatge que va amb molts interrogants. Per tant, hauríem d'estimular encara més interrogants, però especialment, per exemple, si fem una classe de filosofia a tercer de bàsica, que es pot fer, o quart de bàsica, observarem que els nens i nenes es pregunten moltes coses que no estaven previstes. I que les respostes que donen són molt diferents. I per tant, que has de dir, quina és la bona? No, ninguna. Has de descobrir per què l'altre respon d'una determinada manera. Ara vull comprovar que les famílies fan tot allò que els experts ens expliquen. Per tant, només ens queda que escoltar-les. Escolteu-les, aquí les teniu, aquí. Però sí que és important. Si ells me'n estan ensenyant a mi, Però sí que és important, no? O sigui, posar una miqueta la curiositat d'alguna manera, picar-los, no? Picar-los perquè, de fet, el que sí que veus, no? Que com que ells tenen una altra manera de conèixer el món que potser nosaltres no teníem, no? Que és internet,
No? I quan tu els hi preguntes alguna cosa o els hi vols discutir algú, has d'estar ben segur de que ho saps bé, perquè si no ells te la fotran, no? O sigui que a vegades el fet d'animar-los és que és al revés. O sigui, són ells els que t'obliguen a estar tu informat, no? Jo sempre li deia al meu fill, és que no llegeixes. Com que no llegeixo? Tu saps el que llegeixo a internet? Però no tontades, sinó coses amb fundament. Evidentment que també llegeix tontades, però faltaria. I han de llegir tontades per saber les que són tontades i les que no, i el que no ho són. No dir-li ni sí ni no, perquè sí o perquè no. No, fer un raonament. Fets aquesta miqueta d'aquesta manera. I ser mare, amb això sí que és un expert, en fer-los pensar. Un expert a la seva filla i als seus fills. I amb això sí, tu ets més, perquè has conviscut més amb ells. Que bueno, i he estat més amb ells, però jo recordo que la nena, sobretot, bueno, i ell també, però... I per què, mama? I estava del per què? O sigui, jo no els hi preguntava, perquè és que no tenia tiempo. No em deixaven. I per què? I aquí, mama, i allà? I, Mònica, sisplau, tinc unes ganes que sàpigues llegir ja, que em deixis una mica tranquil·la. Efectivament, tot ho volia saber. Tot, i després, però era el per què, i el per què del per què? Dic, mira. Els nens han de valorar, jo crec, cada una de les cosetes que tenim, que són moltes. El que passa que ho perdem de vista habitualment, sí. Però crec que s'ha de valorar molt, des d'un passeig a la muntanya, un dia a la platja, una reunió familiar, on estem tots benvinguts. Sí, el que trobes a vegades també és això, que vas a fer alguna activitat i uf, quin rotllo i no vull... Bueno, després vas girant a poc la truita i el que sí, perquè ho vegin de cara al dia demà, és bueno, doncs al final, com t'ho has passat? Bé, bé, molt bé. Veus, veus? Doncs un altre dia ho repetirem o farem alguna coseta així, és a dir... Intentar fer veure'ls que allò que de bon principi no els agrada potser és que no s'ho miraven bé o no s'ho miraven i que per tant doncs, poden disfrutar, que ells també vagin agafant les ganes aquestes i que potser fent coses noves, que a vegades són una mica reacis, com a mínim els nostres, bueno, doncs, també poden trobar que noves cosetes que després els agraden i els puguin repetir. Amb els fills els ha d'explicar, no?, que diguéssim que tot no són flors i violes. Ara estem al final del curs, bueno, ja, de fet ja els fills han acabat aquest curs, i evidentment doncs, el nostre fill, el que se'ls ha dit, perquè ha estat, ell mateix ha tingut un entusiasme, unes ganes especials, ha posat moltes ganes amb assignatures que estan més fluix, doncs, intentar-les superar, doncs se'ls ha dit, diu, escolta, no, ningú pot ser bo en tot. Vull dir, tu seràs bo, hi ha assignatures que són més bons i són assignatures que són menys bons. Si evidentment arriba a final de curs i no te n'en surts, no preocupis, sortiràs més endavant. O sigui, t'has d'adonar compte que les coses surten malament perquè et sortim bé. De fet, a veure, una de les coses que com a exemple, com a pare, no, li he posat, la meva feina sempre ha estat fora d'aquí. Vull dir, jo em podia haver quedat amb una feineta tranquil·lament aquí, però jo he volgut tindre altres aspectes de la meva vida i han sortit coses que han sortit més bé i coses que han sortit més malament. Però sí que tenim els dos molt clar que estem educant personetes i que estem educant ciutadans el dia de demà, i que per tant com a ciutadans han de tenir un esperit crític, que sí queda molt grandiloquent i després ja veurem com ho fem amb una nena de 12 anys, com acaba sent aquest esperit crític, però sí que ho estem fent i sí que li diem a vegades, per exemple, amb problemes, clar, no parles de política amb ell ara mateix, però per exemple amb problemes que pugui tenir amb les amigues, doncs sí que li intentes que puguin ser, doncs, que jo què sé, que totes han fet alguna cosa i ella no volia fer-ho, però aleshores ho acaba fent, tot i que s'enfada, bueno, doncs, per aquí sí que comença a tirar una mica d'esperit crític. Bueno, doncs si no ho volies fer, ho expliques, clar. I si no t'entenen, doncs ho fas i no passa res, ja veuràs com el dia demà tots parleu. A vegades, per exemple, veient notícies, doncs sí que et demanen, no? Si això, doncs, clar, tu els hi dones doncs, la teva visió, la teva idea, com suposo que farà tothom, però intentes que sigui tan objectiva com sigui possible. És a dir, tampoc els adoctrines. I sí que els hi dius, doncs això no és així, perquè també resulta que passa això i això i això. Sí, jo crec que sí que ho anem fomentant una miqueta als seus nivells. Sí. Els García Ribas, sempre que reflexionen sobre les coses, ho fan allò molt acuradament. Pareu bé l'orella perquè ara també ho han fet. I a més, han inclòs la crisi i tot. Ja veureu. La negativitat i la positivitat amb l'educació amb els fills, jo tinc claríssim almenys. El meu pare sempre una persona negativa, sempre. Què faràs amb un futur? No treballaràs, mai tindràs diners. Que com pots no estudiar i esforçar-te més? I tot era negatiu, i tot era superofusc. És que jo recordo el meu pare, pobre home, i tot era com fos, negre. I ara penso, em va posar una negativitat a sobre, que no era justa, jo era dislèctica. Em va posar unes pors que me n'he sortit. Jo m'he guanyat molt bé la vida, vull dir,
bombardegem els nostres fills amb això de la crisi, no? Vull dir, probablement els nostres fills han sentit més la paraula crisi que jo quan era petit, perquè, clar, i si els eduquem pensant la crisi, no trobarem feina, serem uns desgraciats, clar, no, tampoc el món no està per tirar coets, no? Però vull dir que no podem... Però no està ara. No, però quan els nostres fills, dintre 20 anys, qui sap què passarà? Dintre 20 anys. Nosaltres som fills del baby boom. Ells no ho són. Per tant, és que és tan absurd plantejar un futur en negatiu com pensarà que tot serà happy. Vull dir, ni una cosa ni l'altra, tot té la seva mesura. No? Vull dir, i s'han d'aprendre que la vida té obstacles, perquè la vida té obstacles i els hem d'anar superant. Però això no vol dir que hagis de viure sempre amb la pena i aquesta... No, i que tot serà pitjor, i que aquesta foscor... Amb angoixa no, és evident que no. No clar, que, i, bueno, i jo que, és que em vaig educar amb aquesta angoixa. Jo, per exemple, amb els alumnes els hi explico, no? Quan em pregunten si quines carreres universitàries han d'agafar, no? Jo sempre els dic, home, ara qui és capaç de dir-te amb quina carrera tu veuràs feina, no? Reflexió molt interessant. Estem en crisi des de fa molts anys. Això fa que algunes famílies no estiguin en un moment molt optimista i entusiasta. Hem preguntat als nostres experts sobre la relació crisi i entusiasme i ens han dit això. Tenir entusiasme i d'alguna manera resoldre la vida o trobar feina o acabar tenint un futur en un món, en una ciutat de mercat, van associades, però mentre s'entengui que l'entusiasme associat a l'emprenedoria està associat a la idea de dir que la vida no et vindrà donada. Has de posar-li tu el teu entusiasme o la teva iniciativa. Ara, només en dues condicions, potser si sumes el teu entusiasme i el d'un altre, és possible que tinguis una iniciativa que tingui més èxit. I a més, l'entusiasme, el valor d'emprendre, és un valor que té a veure no amb el teu egoisme, no és el que jo vull ser, sí, però el del teu costat també vol ser, i per tant tu no pots dedicar a aconseguir les teves fites sobre la base de matxacar un altre perquè no les tingui. La millor manera que tu esdevinguis feliç és que el del teu costat també sigui feliç amb tu. Sí, segurament tenir entusiasme ajuda més al món laboral que no dificulta. Tot i que bé, també és veritat que qui sap, no?, com serà el món laboral en un futur. Actualment estem en un món laboral mòbil, no?, líquid, canviant, on el que es requereix, a lo millor, és que siguem flexibles, que ens puguem adaptar, no?, a noves situacions. Per tant, si penso que la tendència seria que una persona entusiasta es pot adaptar més bé també a aquests canvis, els pot viure amb més interès, pot generar nous projectes... Uf, déu-n'hi-do, el tema d'avui. Un tema complex, profund i entusiasta. Voleu que ho resumim una miqueta? Conclusions. L'entusiasme és fonamental per la vida i podem educar-lo, sobretot mostrant nosaltres mateixos aquest entusiasme. Per entusiasmar-se cal provar coses, i quan provem coses ens equivoquem. Acceptem l'error dels fills i donem-los suport. Per educar l'entusiasme transmetrem primer coses senzilles: interès per viure, il·lusió per compartir projectes, ganes d'estimar. Provem de respondre als interrogants dels fills tot fent-los pensar, que tinguin ganes de seguir fent-se preguntes. Educar l'entusiasme els ajudarà a tirar endavant en un món laboral on hi té un paper important el caràcter emprenedor. Avui, a l'hora de recomanar-vos una pel·lícula, ho faré amb un film que no necessita gaire presentació. La vida és bella. Un cant obert a l'entusiasme, l'alegria i la visió positiva davant les adversitats. Ei, fa plorar. Yo ayer me comí 20. Schwein! Me duele la barriga. Yen morgen! Pero estaban buenas. Is that fair? Os lo aseguro. So, das wollte ich euch noch sagen. Dort hinten werdet ihr arbeiten. Ihr werdet die Dimension des Lagers leicht begreifen. Perdonad que me vaya enseguida, pero estamos jugando al escondite. Me voy corriendo o me tocará parar. Perdona, pero... No me pidáis nada a mí. Preguntad a Bartolomeo, él os lo dirá todo y después me explicáis a mí lo que ha dicho, ¿eh? 1000 puntos. Doncs ara m'he convertit en Guido, ja sabeu, el protagonista de La vida és bella. I el que vull és desitjar-vos i encoratjar-vos a que sigueu molt feliços. Ens veiem la propera setmana, que vagi bé.